Soc Irene Gras i soc la comissària de l'exposició Històries, Mirades, Dones, Visions de la Diferència. Aquesta exposició naix com una iniciativa pròpia de l'Institut Valencià de Cultura amb la intenció de donar-li una nova mirada molt més contemporània, inclusiva i igualitària a tota la col·lecció que conté aquest museu, el Museu de Belles Arts de Castelló. Els objectius principals d'aquesta mostra són dos: evidenciar la poca presència de les dones creadores dins del Museu de Belles Arts de Castelló, tenint en compte la hipervisibilitat que tenen com a objecte de representació i la invisibilitat com a subjecte creador d'aquestes artistes. Un exemple el tenim en les úniques dues obres que té la col·lecció de dones artistes creadores. Una d'elles és de Beatriz Goodman, s'anomena Columna Salomònica, va ser realitzada en el 2005 i va ser una donació a la col·lecció de la mateixa autora en el 2009. I d'altra banda tenim l'obra de Mar Arza, Incís 3-4, que va ser realitzada entre el 2010 i el 2013 i va ser adquirida per la col·lecció només fa 3 anys. Per tant, també n'hi ha que destacar el salt intergeneracional que n'hi ha de totes les peces de la col·lecció i també subratllar que les úniques obres de dones artistes són del segle XXI. I d'altra banda, l'altre objectiu també que pretén aquesta mostra és donar que pensar, reflexionar sobre com les dones ens hem construït mitjançant una única mirada, no? Aquesta mirada masculina, que eren ells mateixos el que feien, diguem, les obres de les dones artistes. O sigui, no n'hi ha una mirada femenina en tota l'exposició. L'exposició Històries, Mirades, Dones s'ha contemplat i s'ha organitzat al voltant de 4 blocs temàtics. Un primer bloc està dedicat a l'objecte i al cos i a la indumentària com a control d'instrument femení. Després tenim un altre bloc, que és el de la imatge de poder i l'empoderament subordinat. Un altre bloc està dedicat a l'àmbit de la quotidianitat, al tema de la llar i del treball. I un últim bloc està dedicat, diguem, als models de representació de l'imaginari artístic, a més papers de musa, mare i artista. Per tant, en definitiva, la mostra té peces que contempla des del segle XVI fins al segle XXI amb la intenció de crear també un diàleg entre les diferents obres de manera també intergeneracional.